Jo em vaig posar a treballar, que tenia 14 anys, el meu pare tenia una botiga. Vaig haver d'anar a treballar a la botiga perquè es volien posar a matar el porc. I d'aquesta manera vaig començar l'ofici de carnisser, xarcuter, xacinaire, bueno, no sé com ne diuen ja. I per mi, esclar, va ser una cosa nova, haver-me de llevar a les 4 del dematí, anar-me'n al matadero amb un fred que pelava a l'hivern, i en allà et mataven el porc, que te'l lligaven per les cames i l'aguantaven, i amb un ganivet li feien un forat i allà sortia la sang, i tu amb una plata havies d'anar remenant perquè la sang, si no, es coagula. Allò era una cosa per mi impressionant. No m'agradava gens. Això no vol dir que al cap d'unes quantes vegades ja t'hi acostumes, com tot. Primer de tot, quan el porc arribava a casa, el primer que fèiem era netejar-lo, ben net. Perquè nosaltres una cosa vam tenir és que érem artesans de veritat. I el porc net. I un cop net el fèiem a trossos, i del retall que sortia de la carn, i si havies de desfer algun pernil, alguna cosa, allò se'n feien botifarres, de crues, es feia catalana, es feia botifarra negra, botifarra d'ou, botifarra cuita, i a l'hivern fèiem alguna llonganissa o petador. Però els anys van anar passant i les coses també es van modernitzar. Aquí a Castellà es va instal·lar un senyor que va posar una sala de despatxament. O sigui, ell comprava porcs, matava porcs i els venia a trossos. Llavors nosaltres ho vam tenir molt més fàcil, perquè nosaltres podíem comprar la carn que volíem sense haver de matar els porcs per la carn que necessitàvem, perquè hi ha coses del porc que costen més de vendre, els ossos, l'espinada, el cap, etc. I ens va anar força bé. Vam procurar sempre fer-ho bo. Mira, teníem un veí, una persona molt anomenada que es deia Pere Villaró, que em va dir un dia: mira, si una cosa l'has d'augmentar de preu perquè et sembla que guanyes poc la vida, fes-ho. Però mai, per guanyar-te la vida, en treguis qualitat. Perquè, diu, la qualitat la gent sempre te la pagarà. I si li restes qualitat, allò no va bé. I vaig pensar que tenia molta raó i així ho vam fer sempre. Nosaltres no posàvem fècula enlloc. A vegades això et sembla que de moment dius, calla, guaita, hi he posat 2 quilos de fècula i he guanyat 2.000 pessetes més. I al cap d'un temps resulta que no les has guanyades, sinó que les vas perdent perquè la gent se n'adona que allò no és el que havia de ser. Vam arribar a fer una quantitat bastant important de botifarra crua, de catalana, la negra. Afortunadament, vull dir, cada setmana ho acabàvem tot. Això sí, feina